Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. La celebració del Dia d'Andalusia a Sant Andreu de la Barca és especial. La ciutat ha preparat diversos actes durant el cap de setmana centrats principalment en les carpes instal·lades a la zona de barbacoes. Dissabte matí, l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, i diversos regidors del consistori han donat la benvinguda a l'alcalde de la ciutat gaditana d'Espera, Pedro Romero, acompanyat de dos regidors també del mateix municipi. Durant la recepció, a la que han estat convidats ciutadans de Sant Andreu de la Barca nascuts al municipi d'Espera, s'han dut a terme els parlaments. Enric Llorca destaca la relació d'ambos municipis. Recordem que Sant Andreu de la Barca està germanada amb la ciutat gaditana d'Espera. És una persona magnífica. Jo crec que en Espera tenéis el mejor acá. El mejor acá. Pedro és una persona pues, excepcional. Y bueno, pues con San Andreu, pues yo creo que tiene una debilidad. Porque cuando le decimos, Pedro, tendrías que venir i tal, sempre està dispost. Així mateix, l'alcalde d'Espera, Pedro Romero, ha dit que la ciutat s'està duent a terme una gran remodelació de la plaça que porta el nom de Sant Andreu de la Barca. Nosotros pusimos una plaza a Sant Andreu, allí en Espera, plaza Sant Andreu de la Barca, y este año pues, hemos hecho una obra, estamos haciendo una obra importante, la hemos levantado entera, la estamos arreglando porque queremos que la mejor plaza d'Espera sea la plaza de Sant Andreu. També ha recordat que cap bandera podrà trencar les relacions actuals. Yo creo que ni ningún símbolo, ni ninguna bandera, ni nada va a romper ese lazo que existe entre Andalucía y Cataluña. Dissabte per la tarda, els actes de celebració del Dia d'Andalusia es traslladen a la carpa de la zona de pícnic per poder gaudir de diverses actuacions a partir de les 8 de la tarda.